Dia 3. Nicolas Cage és un vampir? El 2011, Jack Mort, un venedor d'antiguitats de Seattle, va trobar una foto de 1870 on apareixia una persona que s'assemblava sospitosament a Nicolas Cage. La va trobar en un àlbum d'arxiu històric i, segons explicava, totes les persones de la foto estaven identificades menys el doble de Nicolas Cage. A partir d'aquí es va muntar la seva pròpia teoria. L'actor envellia fins als 70-80 anys i després suposadament moria, però en realitat es mudava a un altre lloc del món on rejuvenia i tornava a començar. I recolzant-se en aquesta teoria va posar la foto en venda a eBay per $1 milió. Tot i que finalment va acabar retirant-la. No se sap si perquè l'havia venuda o perquè va entrar en raó. Sigui com sigui, l'actor va desmentir aquesta teoria en un programa d'entrevistes, al·legant que els vampirs no surten a les fotos i es poden trobar multitud de fotos seves. Va dir també que ell no bevia sang i finalment que sempre veia el seu reflex al mirall.